que jo arribo a aquesta escola, l'any 60, i aquesta escola em sembla la glòria, perquè només tinc 45 nanos a la classe. I em sembla la glòria, perquè venia de Sant Miquel d'Eivissa, que en tenia 72. Em vaig trobar a l'escola, a la biblioteca de l'escola, 3 llibres. Un Atlas, que eren les escoles de l'Ave Maria. I després, com ser inspector d'ensenyança primària. No hi havia cap altre llibre a la biblioteca de l'escola. Esclar, jo tenia molt clar que a l'escola hi havia d'haver 1 o 2 hores de lectura i el primer que vàrem fer va ser recollir cèntims amb una obra petiteta de teatre per anar a comprar llibres. Però me'n vaig anar a comprar llibres amb els nanos més grans, de manera que cada nano triava un llibre per ell i un altre llibre per un nano de primera, per suposar, de segon. El grup de mestres de la Noia va sorgir per l'elaboració de programes, per la realització de tota la formació. Des de llavors, que el Centre de Recursos ha donat tot el suport al grup de mestres. L'escola ha fet un gir extraordinari, però hi ha nous perills. Hi ha nous perills que voltegen les aules. Aquests nous noms venen pel mateix, per reduir gastos, venen pel mateix, per fer retallades. Llei tal, llei qual. Jo m'estimaria més no parlar d'una manera concreta d'una llei verda o d'una llei tal, sinó que els perills tenen altres noms. Tots els professors, professores i la gent que es dedica a l'educació crec que han d'estar molt desperts i adoptar compromisos personals forts. Que a Catalunya hi vivim uns i hi viuen uns altres, vol dir n'hi vivim molts, i hem de ser a prou llestos perquè tots plegats ens sentim catalans i fills d'un mateix país.